nucli de Benicarló ha estat aquest dijous la seu d'una jornada sobre mercats municipals minoristes organitzada per la Direcció General de Comerç i Consum i l'Ajuntament de Benicarló. Més de 50 professionals del sector, no només de Benicarló, sinó també de poblacions veïnes com ara Vinaròs, s'han donat cita en aquesta iniciativa, en la qual, entre altres coses, s'ha pogut conèixer l'experiència de Salt, localitat de Girona, que compta amb un mercat similar al Benicarlando. L'alcalde de Benicarló, Marcelino Domingo, ha destacat aquesta qüestió dins dels objectius de la jornada. Els objectius de tot això és donar a conèixer, sobretot als venedors del mercat, aquesta experiència que existeix en altres llocs i posar de manifest la qualitat del producte, sobretot del producte que venem així. Simplement espero i desitgem, sobretot pel treball fet entre tots, que aquestes jornades siguin per a tots, aquesta jornada sigui per a tots de profit i que l'Ajuntament el que tinga que fer i apostar serà el que vosaltres diguéssiu, el que vosaltres vulguéssiu. Per la seva banda, la directora general de Comerç i Consum de la Generalitat Valenciana, Sílvia Ordiñaga, no ha volgut desaprofitar l'ocasió per felicitar el Mercat Municipal de Benicarló pel seu treball exemplar. Yo sí que me gustaría sumarme a lo que ha dicho antes el alcalde, que él lo ha dicho hoy está aquí, pero nosotros estamos fuera y lo podemos decir todavía, yo creo, pues mucho mejor y queremos transmitirlo, que realmente el mercado municipal de Benicarló es un mercado ejemplo, es un mercado modelo y incluso el alcalde ha comentado específicamente el tema del horario. Esto es una cosa más que tiene, L'acte també ha servit per donar a conèixer la intenció de la Generalitat de crear una marca de qualitat comercial.